molt bona vesprada, ens saludem un dia més des de les instal·lacions de l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia així tinc a la mà la guia de les processons de la Setmana Santa de Gandia perquè sí, seguim dedicant aquest temps de magasí a parlar de totes i cadascuna de les germandats i queden dos dies perquè el pròxim divendres el divendres de Dolors serà quan es comencen ja els primers actes processonals i tenen tota la informació així, en aquesta guia de butxaca tan, tan pràctica i nosaltres, el que dèiem, anem avui a conèixer dos germandats més que formen part de la Setmana Santa de Gandia. Entre totes aquestes 18 germandats fan possible que hores d'ara estiguem esperant aquesta declaració, possible declaració d'interès turístic nacional per a la Setmana Santa de Gandia. I com dic, tot això gràcies a germandats com la que ja ens acompanyen tots representants, els màxims representants, per dir-ho d'alguna manera, de la germandat del Santíssimo Cristo de les Angústies com a cambrera, Ana Luci Martí. Ana Luci, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. I clar, eh, per a la germandat, ens acompanya, podria faltar el germà major, Javier Cabrera. Javier, molt bona vesprada. Bona vesprada. bueno, eh, vesprada. ja queden dos dies per a començar a processionar, encara que vosaltres comenceu el dilluns, veritat? Sí, Crec sí, que és el dilluns. El dilluns. Uh -huh. eh, anem a conèixer un poc més a la, a la germandat dels artistes de, la, de les angústies. Des de quan vosaltres en la, sou vosaltres en l'associació? Pues jo estic Xavier? de fa 52 anys. Des de 17 anys fins als 26, que era portador de la imatge, i des de 26 fins a l'actualitat estic ja de cofrade. Mm -hmm. I això ja no li ho lleva ningú, no? No. <laughs> de por vida. Gràcies a Déu, no. Gràcies a Déu, no. eh, I en el teu cas, Ana Lucí... Pues eh... jo vaig començar a desfilar en el 1987, en representació de la meva sogra, perquè la meva sogra va començar en el 1969, uh -huh. Uh -huh o sigui, que guany fa 50 anys que ho porta la, la família. Sí. I, en, i vaig estar, en desfilem en representació d'ella. En el 2010 fa, eh, falta la meva sogra i entonces l'hermandat m'anomena a mi camarera del Cristó de les Angoixes. O sigui, mm -hmm. Ara sóc oficial des de fa 8 anys. Sí, i, i encantada, no? Superencantada. Jo com si estigués casa, perquè la veritat són ja 32 anys desfilant en companyia d'ells i per a mi és un gran, una gran satisfacció poder anar sí. darrere de la imatge del Cristo de les Boix. Mm. I a més, cada any suposa que, que, que es viu d'una manera diferent la Setmana Santa, amb molta passió, pues molta sí. emoció, molta emoció, però cada any, com si fos el primer, suposa. Per a mi sí, per a mi, ja t'he dit jo, sempre ho dic, quan me pregunta alguna cosa, jo dic, jo estic, jo m'ho deixo de carrera al Cidal d'Ivendres Sant, i jo estic supertranquil·la, però només faig que, que enfilar el, això i agarrar el, i veure'm el carrer Sant Francisco de Borxacar a mi, me poso, me poso entrat o sea, una cosa per el meu cos que no sé ni cómo explicarte, pero... I que no es perga, i que no, no, no això. I ja t'he dit, fa 32 anys, hasta que no passi el foment, te puc garantir que a mi sí. no me se'n va damunt. És una emoció que... Veure, la persona que viu la Setmana Santa i li agra, pot creure'm perquè és de veritat, és tan bonico, sí. que jo desfile darrere el meu Cristo i jo dic, jo li resi, li resi, li resi, senyor, que no me passi res, perquè estic supernerviosa, de veritat. Mm. Eh, i te, quan parleu, intenteu arribar-vos al micro bé per a sí. que casa mos senguen molt bé el que, el que esteu comentant. Eh, que serà un luxe, eh, com a germà major, Javier, el fet que l'altar de la parròquia de la Sagrada Família eh, estigui presidit al llarg de l'any per, el, per el Cristo de les Angústies. Sí. Tot un luxe, no?, pues sí, que Sí que és de veres perquè eh, en la iglesia que teníem anteriorment estava en un costat de la, de, de la paret i no lluïa el que lluís, però des de que van fer la iglesia nova i li han fet tot el retable que li han fet és una passada. Mm. És una passada. I damunt d'això és una passada encara més que segurament m'ho preguntaràs i teu, també t'ho comentaré, i si vols t'ho comentaré ara, és la baixada del Crist el dilluns. Sí. Mm. És una cosa que és imponent. A més, s'imposa de tal manera perquè és que resulta que a les dades de l'Eglésia es comença, però s'apaguen totes les junts de l'Eglésia, totes, per complet. Està tot a fosques. Uh -huh. I només n'hi ha un canó que il·lumina el Crist i en arreglo, conforme van cantant-li la coral de la Sagrada Família, van enfocant-li els cossos, o bé la cara, o bé les llagues, les xanots i tot això. I quan ja han acabat, el Cristo el baixen de dalt, mans, a mans, i el deixen sobre el que és l'altar major, mm -hmm. en... així eh, el el teu Està fill, que ho diga. El, el meu fill. fill. El meu fill. Però és el que, que li, li fa. Diuen... Que li diu Javier Cabrera. És el que li fa en un tocs de trompeta. Li toca uh -huh. unes cançons o una saeta o un adagio. El que li ve el cas. Li fan unes poesies també. El nostre company germà major, de company cofrade Ramon Penedès, també. I el retorn fa una exhortació i en després ja l'agarren, el posen encarat a la mà de parat i d'allí ja la baixen i el posen sobre una parihuela que tenim. Perquè antigament el Cristo el portàvem sense parihuela i sense res, a pèl, a ombros. I el portàvem entre, entre quatre persones. És a dir, un anava als peus, l'altre anava al que era el cap de la creu i els altres dos, un a cada costat. I el fem el trajecte des de l'església sí. hasta el local museu, però a travessar la carretera València. Era molt curtet. Era molt... Era... Pues, pràcticament perquè no anara el Cristo eh, i ballant amb el que passa, portant-lo al museu, doncs, pues, fem una espècie de, de trasllat, més, molt, me, me me menys, molt menys ceremoniós, perquè això no. va canviar un animal I, I ara, doncs, puta, la barbaritat. Uh -huh. L'únic problema que n'hi ha és es que enguany, per circumstàncies que són a Xenes a vosaltres, so, n'hi ha canvis, en hi ha canvis de l'itinerari, que ja la gent del barri, perquè això es va aprovar en una assemblea d'assemblea de, de d'executiva de aquesta setmana passada, llavors ja posarem uns cartells fets en els planos per on passarà el Cristo de les, el, el dia de la penitència de Dilluns Sant i el del Dijous Sant, també. perquè Dijous Sant és quan torna el ser processó pel barri de Corea. És que l'Anda, el, el que és el trono Anda, i el Cristo és tot del barri, això ho va pagar el barri. Mm. I entonces la gent del barri, la més major, eh, se'l vol veure que el, pel, que el passeges pel barri. Que és per un dels motius que nosaltres no anem a l'itinerari oficial que n'hi ha des Gandia. Perquè la gent vol que veure solo pel barri. Que de fet, <laughs> n'hi ha curioses, n'hi ha anècdotes curioses, perquè el retorn que teníem antes, quan van fer-la baixar el mateix dia del divendres de sant, quan ja deixàvem l'Anda en, en el museu, tornàvem a baixar el Cristo i el portàvem i el posàvem a l'altar major. Què passa? Que el retorn va dir, diu, no el porteu, posarem un quadre del ressuscitat fins que acabi el del Pentecostés. El Pentecostés sí. I van dir, doncs, pues, vale, el que vostè vulgui. Però li vaig dir, li, li advertisc una cosa, les dones de la iglesia que venen tots els dies a missa o els diumenges i això, quan no veien el Cristo i si te li, li tenen que preguntar què li ha passat al Cristo. Mm. No, home, no, que això vols, I ja ho veurà. Efectivament, com vam anar el diumenge o això, diu, Javier, tenies tota la raó del món. Han vingut a preguntar-me que al Cristo què li havia passat, si s'havia trencat o què. Ah, I vaig dir, no, passa això, el Cristo està bé, que és per això que la gent del barri considera sí la imatge del Cristo d'ella pròpia. Estem parlant d'una imatge eh, que a mi m'agrada repetir o insistir de la riquesa en la imagineria de la Semana uh -huh. Santa de Gandé i estem parlant en aquest cas eh, del Cristo de les Angústies que és obra de Miguel Ángel Casany uh -huh. eh, i a més estem parlant d'aquest de, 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 de realisme dramàtic que té en, en, en el rostre. En, eh, suposo que ahir sou sí. conscients d'aquesta riquesa sí. Eh, que té la, la imatge, no? La impressió de la seva que... cara. Sí. De la seva cara. Pa... Per saber-ho bé i veure-ho bé, és quan està en la perigüela. Quan està, està allà, en la perigüela, quan, antes d'eixir el uh -huh. dia del, del trasllat que fem, de, del, del trasllat penitencial, que la gent se'n va al costat d'ella Xina per veure-li sols la cara. Uh -huh. És que la cara imposa. És sí. que estic parlant-te. Sí, és el que diu, el dramatisme en un cris que està que està viu, sí. eh, però expressa ese, ese dolor, sí. eh, hi ha molts llibres com este que tinc aquí en la en la mà que expressa eh aquesta aquesta imatge eh que jo crec que el nostre company Paco eh, que està la que cau, agarrar ens agarrarà la, la imatge per a per a veure ese, ese realisme dramàtic que que representa aquesta imatge eh obra de de Casany, que és un dels eh dels artistes que ha fet imatges més, més reconegut eh, i, més, i més valorat. Tres, tres servandats, uh -huh. la de Santa Faz, el Cristo de los Angoixis i el de Ballament. Uh -huh. Clar, així és el que dic sempre, eh, que és una prova més de, de, que està més que justificar que la Setmana Santa de Gandia siga declarada Festa de i Turístic Nacional. El que comentàvem abans ja és Festa, de, de festa Turística, però això de Nacional aporta... Sou conscients del que suposaria per a la vostra germandat i per al conjunt de la Setmana Santa de Gandia. Per a tota la Setmana Santa, o sigui, ja no per a nosaltres soles. Mm, o sigui, en general, per a tota la Setmana Santa de Gandia, perquè és molt bonica. Mm. Eh, a... Tornaràs a repetir com a cambrera? <laughs> bueno, és que no mereixen. no, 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 no mereixen. <laughs> No me si diu res, si no diu res. Jo me diuen que m'embacha. Ah, però que ties que no el no. de saber no no, no, repetir, no no no, no no, no. De repetir sí, de repetir. Que no és, pues això és bona no. senyal sí. que estan més que contents. No me diuen que m'embacha. No, no, no. Per no, tant, estuve no, no, no. encantada de la vida, jo la veritat. Sóc. La veritat que si metes jo puga, pues a la disposició. Us tratta de boraguilla. Eso <laughs> també, això <laughs> també ho podem dir. Eso eso no, eso Sempre que li demandes algo, la tens al costat. A lo sí. que, que puga. I si ella no pot en els moments, tenim el seu marit que també és el mateix. Mm. Igual, igual. Ganes de que arribi, no? pues sí. Per a processionar. Bueno, per a mi ja ha arribat, jo ja estic planxant fa sí. <laughs> vestes i vestes i vestes. <laughs> perquè de damunt bueno. que som de dos germandats, no te lo pierdo. Sí, de dos, de dos germandats? De dos germandats. Ah, doncs pues, no, no vols no caldo, dos tasses, tasses. que solen dir. Sí. <laughs> Això és viure tasses, la sí, Setmana Santa. De la, de les és, angoixes no, i no, no se sé si serà No sé si serà habitual, però és la primera persona que, que sent que, que és de dos germandats, no sé si és algo habitual, però crec que no. Normal. Ahí bueno, meu company ja es... Paco García, que és el sí. càmera que he viu la Semana Santa, és capuchino i dues que eso no els normal. No és pues no habitual, no, es habitual. Ja no és habitual. casa No és habitual. En ma casa són de dos germandats. Este el meu am i la meva filla i jo, són de les Angoixes i, i igualment són del Sinpulcreis, mm. dels Pues que bé, a disfrutar de part, per partida doble. Però jo sempre companye al meu Crist que és de les Angoixes. Eso que no falle. <laughs> Se'ns esgota el temps. Eh, sí. Javier, Ana Lucy, moltes gràcies per compartir aquesta il·lusió eh, que es veu en els rostres, en eh? parlar okay. de, la, de la Setmana Santa a través de la Germandat, en aquest cas, del Cristo de les Angústies. Moltes gràcies. I a disfrutar. A tu. Jo, jo, un incís, sí. sí que voldria que tota la gent que vulgui vindre a veure la baixada del Cristo uh -huh. estigui allí antes sobre les 10 menys 10. Perquè a les 10, ja us dic, es tanca la iglesia per complet. Allí ja no entra sí. ningú. Tots els que estan dins. És que damunt d'això no cap més gent. Ah, uh -huh, això no cal més gent. Hi ha anar a primera hora. I té que anar activament. a primera hora. Això sí que ho recalque i sempre que em fan una entrevista o alguna cosa, sempre ho dic. El que vulgui vindre, que és una cosa que imposa, uh -huh. la pura veritat, sí. que vinga i tindrà gust de veure una baixa. Perfecte. Doncs pues he quedat fet aquest avís. Moltes gràcies. A, vosotros, a vosaltres i a, i a veure si és de veres que fem la Setmana Santa d'interès turístic nacional. Internacional, segur que sí. Primer això nacional, després serà internacional. Sí, això no, ja no n'hi ha qui ho pare. Moltes gràcies. A vosaltres. Posem el punt i seguit a la Setmana Santa de, de Gandia, en este especial que un dia més tornem a dedicar a conèixer a les germandats. Hem conegut, hem conegut ara mateixa al Santíssimo Cristo de les Angústies i anem a conèixer a una altra germandat. va fundar en 1956 i està lligada estretament a la parròquia de Cris Rei. Estem parlant de la Germandat del Santíssimo Cristo de la Buena Muerte. És la segona germandat a la qual dediquem esta segona part, estos segons deu minuts, eh, que ja saben, en este test de magazine especial, Semana Santa de Gandia. I per a conèixer els detalls d'aquesta germandat, ens acompanyen, es presenta com a cambrera, Maria José Alminyana. Maria José, molt bona vesprada. Bona vesprada i moltes gràcies per convidar-nos. No, un plaer, perquè la veritat és que ens agrada compartir aquesta passió que teniu per la Setmana Santa de, de Gandia. I com a secretari de la Germandat, Rubén Ferrer. Rubén, molt bona vesprada. Bona vesprada, gràcies per convidar-nos, estem molt a gust d'estar bueno, amb vosaltres aquesta vesprada. I ja preparats? per a ganes de que arribi? Sí, preparats i, i esperant. Moltes ganes de que es vega tot el treball d'un any. Comentava jo eh, que està, és una germandat lligada des dels inicis a la parròquia de, de Crist Rei eh, i allí precisament eh, és on durant tot l'any la capella del Santíssim està presidida per el Crist de la, de la Bona Mort i suposa que això ple de satisfacció, no? veure que la imatge de la Germandat està presidint l'Església, això és un, un orgull, no? Sí, és un, enorm, un, un honor molt gran que estigui president la, la capella del Santíssim. El que més ens és que el dimecres antes de cendres, o sigui, sea, el dimarts anterior, el posem a l'altar major ah. i presideix tota l'església. Efectivament, encara pues, millora, no?, de cara... A... Millora per a, tot el públic i per a tots els cofrades. L'ocasió se, se se ho, se ho mereix. Veig. Una eh, cambrera, des de quan en la, en la Germandat, en este cas? Pues, de eh? des de la camarera sóc des de l'any passat, des de l'any... O sea, este serà el segon, el segon any, segon any que repetirà. Camar... I se sol dir, eh, bueno, però en la Germandat, eh, abans o ja va, va ser l'any passat? En la mandat des de quan? No, jo estic a la germandat de fa molts anys, exactament del 1988. Mm -hmm. Jo en la germandat he tingut molta sort, ha sigut sis anys germana major. Mm -hmm. Jesús Monteliu me va fer madrina de la Setmana Santa, sí. ja que tinc un bagatge això, i ara posa pues, el matrimoni. Quin any va ser? El... Del 2007, Jesús Monteliu me va fer sí, madrina, sí. i a la, camarera, a la major d'un any, de l'any passat, millor dir, perdó, li vas dir que si volia alguna de mi, estava disposta a el que, a lo que, vull que me va quedar i me va dir, vull fer un cafè amb tu, i va dir, pues vale, què quieres? I em va dir, que seas mi camarera. I jo dic, pues si és l'únic que me falta, no, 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 tienes que ser mi camarera. I així n'ha va dir que no ho podia negar, uh i -huh. així estic tres anys per ser camarera, l'any passat, un any, l'any que ve. Perfecte. I Rubén, en el teu cas, eh, perquè veiem un si xic jove, el ve de família, Bueno, jo estic en la germandat des de l'any 2000. Mm. Eh, a mi em ve de família, tant mon pare com ma mare han sigut cofrades de fa molts anys. Mm. I, bueno, però, bueno, eh, la decisió d'entrar dins de la germandat va ser meua. No em van apuntar des, de, des del moment de nàixer, com fan en alguns casos. I, i sí, entonces, en ve de família, és, jo he tingut sempre este referent de la Semana Santa dins de ma casa a través tant de l'un com de l'altre, i molt, molt orgullós de pertanyer a esta, a esta cofradia. I que dure. I que dure, correcte. Una cosa, anem a, a parlar de, de moments particulars de la, de la Germandat del Santíssim Cristo de la, de la Bona Mort. Eh, Dimarts Sant eh, té lloc un moment, suposa, especial per a, per a vosaltres, per a tots els membres de la Germandat, com és eh, pegar una baixada de l'altar amb el que arranca el, el Via Crucis. Comenteu-me este, este moment. Bueno, pues fem un Via Crucis, fa exactament 33 anys que el fem, que el fem. Lo que passa és es que la baixà del Crist, la fem particularment, és que ens colliguirem els la baixà, el baixàvem i el trasladavem al local museu i fem el Via Crucis. en aquell moment el que estava de vicari en la parròquia, mos va dir que això era una cosa que podíem fer-ho a i donar ho a Tolo que mos auxvegera. I va ser ell, que va ser Germán Germán company, mm -hmm. Mora company, i entonces li van fer cas, ho van fer, va ser un èxit. En Wine, com fa 25 anys, l'han convidat a que vinga a fer el Mosell el Viacrucis sí. i faran el mateix que, el fa, ho faran igual que fa 25 anys. O sea, el que va baixar el Cristo, que entonces serà el mano mayor, que és Miguel Moncho, el baixarà i ell farà el Viacrucis. Crucis. Mm -hmm. Clar, perquè eh, es fa referència a aquests anys, el Viacrucis es fa des de l'any 86, 1986 i la baixada és des del 1995. El fet d'afegir la baixada, no sé, era per, per millorar el, el, el moment o sí, o és per sea, és completar? Que, és per completar, no, era la, la baixada la fem nosaltres, o sea, les cofrades anàvem, baixàvem el Cristo de l'altar major, que entonces estava, però estava en l'altar major de, de sí. la parròquia, i el posàvem en una parigüela i fem el Via Crucis. I ell mos va orientar nos va dir que per què no fem això una cosa que era tan bonica que, que mos celebràvem nosaltres a soles, per què no fem que la gent del públic, de la, par la gent de la parròquia, la gent de les cofradies, poguera vindre a veure-ho. Ah. Mos va aparèixer una bona idea i es va fer. Uh -huh. I a partir d'ahir és un èxit. Un any fa 25 anys, l'església mos s'ompli de gom a gom, no per dir-ho, i és molt emocionant voler-lo baixar. Clar, i 25 aniversari d'aquest sí. moment. Això es se celebrarà amb molta més emoció sí. encara si cal de Clar, sí, enguanyem eh el passat 23 de març, amb motiu d'aquest eh aniversari vam tindre sí. un acte dins de la parròquia, tant eh per per les dues persones que van ser igual les més el, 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 que van portar a terme aquest acte, que són pues doncs això, el, el Germán Mora i Miguel Moncho i eh, van fer tant ells dos amb la germana major, van fer un xicó de col·loqui a la parròquia en el que es va... Eh, es va fer un recorregut per tots aquests eh, quasi 25 anys uh -huh. i a banda també eh, es va intentar traure a la llum moltes faenes que n'hi ha darrere d'un acte tan tècnic com puga ser la Baixà, en el que tinguem en compte que el Cristo està penjat d'una sèrie Clar. de, de cables, llavors n'hi ha una sèrie de faenes darrere i es van intentar traure una miqueta a la llum i va, estar, va ser un acte que va estar, eh, va estar molt bé i vam tindre molta participació de, de cofradies, de la Junta Major, de l'Associació Belenista, dels nostres propis cofrades, dels feligrosos de la parròquia i a banda el mateix dia de la Baixà, que és el 16 de, que és el 16 d'abril, l'Imaix Sant, bueno, doncs hem incorporat algunes cosetes noves que vos deixem la sorpresa per a que ah. vingueu a veure-la i vos deixem la meva no, boca. No podem avançar No podem avançar res. No, avançar res. no, no, no cal que insistis. No. Cal. no, vos convidem a que vingueu i que vingueu i ho veureu. Perfecte. Ens agrada eh, tota aquesta emoció i, i el, el que aporta en estar present per a... Perquè suposo que, sí, podeu contar ara mateix el que va passar, però suposo que el estar ahí en ese moment es viu de manera diferent. Jo no sé eh, com a Maria José com a Cambrera eh, si ese, esa baixada eh, és un dels moments més emotius eh, o triaries algun altre també des de tota la programació de la, de la Setmana Santa. A com a mi, moment personal, per a tu com a, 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 cambrera. com a camarera, com a personal, com a cofrada, jo trobo que és el moment més emocionant. Que és el de la baixada. De la baixada t'emociona molt veure-lo com baixa, com estan els baixes cofrades esperant-lo per agarrar-lo... És una cosa molt emocionant, sí. o sigui, és una cosa que, que emociona molt. I això té lloc, està comentant, el dimarts sant, i després el dijous sant eh, també teniu la vostra, la vostra processó particular. Comenteu-me en aquest cas perquè ahir també eh, hi, ha un, hi ha un encontre. No, l'encontre és el dimarts sant. El dimarts sant. El dimarts sant, uh -huh. en la quarta estació, durant el Via okay, Crucis, es fa l'encontre amb, la, amb la Mare de Déu i Sant Joan, que és la imatge secundària de la nostra germandat uh -huh. en el que bé, pues eh quan arriba al cruce del carrer és abat sola en en Pintor Sorolla sí. bé es toca una es una poesia i eh, amb una música que acompanya i després ja continua el, el Via Crucis. Uh -huh. La professora del Dicho és eh, una professora també molt bonica perquè té un tramo que discorre durant, eh, pel barri, però després ja eix cap a el, la part del centre de, de Gandia. Uh -huh. i des de l'any passat està professora acabem en la, en la plaça de les Escoles Pies, que abans, antes d'acabar en, en el carrer Sant Francesc de Borchop però es quedava una miqueta estret. Entonces, des de l'any passat estem acabant les escoles Pies, que li dona molta més eh, solera més... més... a l'acte. Sí. Sí. Eh, també hem de parlar d'una particularitat, d'un germà major honorari, que suposa que per a vosaltres és tot un luxe, i està relacionat directament amb la vostra imatge, perquè estem parlant eh, de l'autor de la imatge del Santíssim Crist de la Bona Mort, com és José Rausell Sánchez, eh, que l'heu ja fet germà major honorífic, i si no passa res, Ahí estarà, no?, compartit alguns dels moments amb vosaltres. Sí, correcte. La, en desembre, coincidint amb la data de fundació aproximadament de la, de la Germandat, es fa un sopar i vam aprofitar aquest acte en el qual el vam nomenar eh, germà major honorari, perquè vam considerar va ser una proposta per part de la Junta Directiva a l'Assemblea de l'Armandat, vam considerar que era una persona mereixedora d'aquest títol o d'aquesta distinció ah. que pot conferir la, la nostra germandat. És una persona, crec que m'heu comentat abans que viu en Meliana, però ella ha estat de professora, sí, en Gandia, no? Sí, ell va ser molts anys catedràtic eh, de dibuix en l'Institut eh, Auser Smart, mm. i és una persona molt coneguda, és originari de, efectivament de Meliana, però té vam, una vinculació amb la ciutat de Gandia, no només a través de la nostra germandat, sinó eh, la germandat del sepulcre també disposa d'una imatge sí. de la seva... la, la verges verge és d'ell, i el, la imatge d'Auxias Smart eh, que n'hi ha en, en l'estació sí, també és, és de, de... del mateix escultor. Mm -hmm. tot, un, tot un pla. I el tinc de germà major, major honorífic. Sí. Eh, eh, tot un luxe. Es queda no res de temps, però jo voldria fer referència, eh, perquè m'agrada, eh, perquè aquest eh, passió d'enguany de, eh, és realitat gràcies a l'aportació com pugui ser la vostra. N'hi ha dos articles, no? Sí. que parla de la vostra germandat? Sí, n'hi ha dos articles. Un és en un homenatge a, a don Francisco, eh, que va ser un conciliari nostre, que va faltar aquest estiu, i un cofrà de nostre, Joaquín Ferrer Montaner, li va fer, li fer el, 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 comentari. Uh -huh. N'hi ha alguna altra...? L'altre sí. és, eh, sí. bueno, dins de les activitats eh, un any encaminades cap a les tradicions i costums, pues, és un article en el que contem una miqueta totes aquestes eh, costums, tradicions, treballs que n'hi han darrere de la germandat durant eh, molts moments eh, en l'any per sí. aconseguir aquest resultat final de la, de la setmana passada gran de la Setmana Santa. Mm, perfecte. Una setmana gran que, la veritat, el que solem dir és gràcies al treball que, que, fa, que feu totes les germandats de, de la Setmana Santa de Gandia, com és el cas vostre, el Santísimo Cristo de la, de la Buena Muerte. No tenim més temps. Desitjar-vos que, que disfruteu, no cal que ho diga, que disfruteu de la Setmana Santa de, de Gandia i ja continuar treballant per l'interès general d'aquesta festa que, d'ací no res, serà festa d'interès turístic nacional. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots. Nosaltres ja posem el punt i final en aquesta germandat. Avui hem tornat a, pues, a apropar-nos un poc a dos de germandats de les 18 que formen part de la Setmana Santa de Gandia. Per aquesta part, no res més. Eh, ja sabem, si tenen ganes de més Setmana Santa de Gandia en aquests dies previs a l'arranc oficial dels actes processonals, es troben així, entre el Safor i des, des de l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia, continuem demà parlant-los de la Setmana Santa de Gandia. Fins a les que ho passen bé.